Què tal, com estan? Molt bona nit i benvinguts a un nou programa de l'Íntim. Avui tenim amb nosaltres una dona que converteix en èxit tot el que escriu. Anatomia de les distàncies curtes, aprendre a parlar amb les plantes, dolça introducció al caos i, un moment, aquest llibre, la possibilitat de dir-ne a casa. Avui parlarem amb la Marta Orriols. Abans, però, coneguem-la una mica millor. Historiadora de formació i escriptora, la Marta Orriols convida a través de la seva narrativa emotiva, intensa i reflexiva a quedar-nos amb allò que és essencial a la vida. La sabadellenca, nascuda el 1975, viu i treballa a Barcelona i té dos fills. En el camp de l'escriptura ha estudiat guió cinematogràfic a una escola de cinema i escriptura creativa a l'Escola d'Escriptura de l'Ateneu Barcelonès. Autora del blog No puc dormir, treballa ocasionalment com a lectora editorial i ha participat en l'edició del llibre Objeto de amor d'Edna O'Brien, encarregant-se de la tria dels contes que configuren el volum. Ha col·laborat també al digital de Cultura Núvol i actualment la podeu llegir al portal de Cultura 14, on publica cròniques literàries i culturals. Amb el seu primer llibre, Anatomia de les distàncies curtes, va aconseguir un èxit rotund tant de crítica com de públic. Els seus textos retraten la complexitat de les relacions humanes amb una prosa delicada i harmònica d'alta intensitat emocional. L'any 2018 publica Aprendre a parlar amb les plantes, un llibre íntim que teixeix un relat proper capaç d'enfrontar-se al dolor més punyent amb una maduresa estilística poc habitual. 4 anys més tard publica la seva darrera novel·la, La possibilitat de dir-ne a casa. Avui a l'Íntim, la sabadellenca torna a casa per explicar-nos d'on neix la seva passió per l'escriptura i per parlar del viatge de la Tina, la protagonista de la seva última obra. Marta, benvinguda a l'Íntim. Moltes gràcies. El títol del teu últim llibre ve com en ell el dit. Tornes a casa, a Sabadell. Sí, torno sovint, la veritat és que tampoc estem tan lluny. No estem tan lluny. No, visc a Barcelona i aquí m'hi queden els meus pares, les meves germanes tampoc viuen aquí. Així que sovint vinc cap aquí a visitar-lo, sí. Què és? Què suposa Sabadell per tu? Doncs sobretot és la meva infantesa, perquè de seguida quan estava estudiant a la universitat després ja me'n vaig anar, vaig començar a trobar feines a Barcelona, vaig fer molta vida allà i me'n vaig anar a viure allà de seguida. I no he tornat cap aquí a viure i estic allà, així que és més els records d'això, de la infantesa i la primera joventut, els amics de quan era petita, però és una mica estrany perquè no he conservat el contacte amb ells, no? I per mi Sabadell és molt la família, bàsicament, no? Perquè hi vinc ben bé a veure els meus pares, els meus tiets de tant en tant, i prou. La família, sí. Parlaves de la infantesa, tu ets nascuda a Sabadell, del centre, em deies ara abans de començar. Anem a conèixer una mica els orígens de la Marta, no? Els teus pares, per exemple, a què es dedicaven? Doncs mira, els meus pares, la meva mare ha sigut infermera tota la vida, es va jubilar, si no m'equivoco, fa uns 5 anys, i el meu pare és pintor, encara pintor artístic, és artista. Sí. Sí, quan jo era molt petitona, me'n recordo que ell treballava en una fàbrica tèxtil fent els estampats de la roba. I després tota la vida s'ha dedicat més a la cosa artística. Hi ha també alguna cosa de disseny gràfic, però bàsicament és pintor, encara pinta. Ve del pare, aquesta faceta artística? No ho sé, perquè de pintar no en sé gens i de dibuixar encara menys. Vull dir, si em demanes que et faci un nen, et faré el cercle i el pal, no en sé gens. Ja som dos, Marta, ja som dos. Sí, doncs me n'alegro. No ho sé, potser sí. És veritat que el meu pare, més enllà de dibuixar, i la meva mare també, sempre els ha agradat molt la cultura en general, la música, el cinema, vull dir que la cultura ha sempre estat molt present a casa, no? I suposo que alguna cosa s'ha colat, no? I a més, del meu pare, jo sempre penso que he heretat molt la cosa de llegir, i penso que el llegir i escriure van totalment lligats, així que d'alguna manera ell és en part culpable, no? Perquè jo, els records més bonics que guardo de quan era petita era això, a l'hora abans d'anar a dormir, no? El meu pare explicant-me els contes, llegint-me els Tintins des de molt, molt petita, i després era ell qui em comprava els llibres que jo anava llegint, o sigui que potser sí que ve del meu pare. Com recordes aquesta infantesa, 80s, ja 90s, adolescència, com era aquella vida a la ciutat? Ostres, doncs amb una mica de nostàlgia, no? Suposo que ens passa a tots quan arribem ja a una edat més madura, no? Que mires enrere i et sembla que eren uns anys molt feliços, no? Quan en realitat el context potser era molt pitjor que el d'ara, no ho sé, no? En coses sí, en coses no. Però clar, quan ets jove, jo crec que el teu cap
s'oblida una mica de l'entorn i es centra ben bé en aquelles coses que tens més properes, com són això, els amics, no? Els estudis. I recordo èpoques d'això, doncs, bueno, jo era una adolescent bastant tímida, a més, no? I em costava molt relacionar-me, era molt amiga dels meus amics, que és una cosa que encara em passa ara, que en tinc pocs, però molt amics, són gent molt important per mi, però no era una persona molt sociable, em costava anar als llocs, no? I per tant, recordo aquesta cosa del començar a sortir, per exemple, a les discoteques aquí a Sabadell, me'n recordo que hi havia una discoteca que es deia Concord. Sí, que encara està viva, amb un altre nom. Sí, però la meva germana gran hi anava, i ella sí que era molt de sortir, i això, i a vegades no la deixaven sortir si jo no l'acompanyava, ens portàvem 2 anys. I per mi era com un esforç anar a la discoteca i aquestes coses, sí. Sí, amb els anys he canviat una mica, no amb discoteques, que no m'han agradat mai, però és veritat que sempre he sigut així més reservada i, per tant, la joventut la recordo això, molt amb els meus amics propers, la importància d'anar a l'institut, per exemple, i la gent que m'agradava, els professors que eren importants per mi, no? Però sí, era la meva vida, era una vida molt senzilla, molt petita, però era la que feia. Bon estudiant, la Marta Orriols. Ai, doncs mira, jo crec que el meu cas és un cas estrany perquè jo em considerava i em considero que vaig ser, ara ho miro, i penso, sí, eres una bona estudiant. El que passa que tenia una cosa impossible que eren les matemàtiques per mi, però era negada. T'entenc perfectament. Sí, però això em va suposar repetir de curs perquè abans, no sé si te'n recordes, quan tu eres molt més jove, però nosaltres no podíem passar de curs si et quedava una sola assignatura. Sí, no? Sí. Aleshores a mi em quedaven les matemàtiques de primer de BUP, les de segon i la física i la química, amb la qual no podia passar de curs perquè eren 3 assignatures suspeses i havia de repetir. Llavors traia molt bones notes de les altres coses perquè m'interessava molt els idiomes, m'encantaven, la història, tot, en general m'agradava estudiar. La veritat és que ho recordo com era la típica nena repel·lent que es preparava l'agenda abans, a l'agost ja tenia l'agenda a punt, la carpeta, però tenia aquestes 3 pedres que no hi havia manera i encara a vegades ara, de veritat no t'exagero, somio que suspenc les matemàtiques. Ostres. Era com un trauma, sí, no hi havia manera. I ja et cridava l'atenció la literatura o...? M'ha agradat sempre molt llegir des de petita i escriure, però per mi. Mai a la vida havia pensat, ai mira, seré escriptora. No? I llavors la literatura em va començar a interessar a l'institut. Jo recordo professors inclús que em van despertar aquesta cosa d'ostres, no? I sobretot que et van posar llibres al davant que sortien una miqueta dels que eren obligatoris, d'aquelles lectures que segons l'edat que tens no acabes d'entendre i que encara es llegeixen, no? I que dius, potser ho hauríem de canviar una mica això. Però sí, escrivia molt per mi, escrivia molts diaris i llibretes, inclús feia llibres, em comprava un llibre, em forrava la llibreta, li feia una coberta, però això no anava enlloc, vull dir, no ho ensenyava a ningú, era molt vergonyós i pensava, ho feia molt per mi, per divertir-me, no? Uh-huh. Però sí que he estat molt present sempre a l'escriptura i als llibres a la meva vida, sí. I la història de l'art, perquè vas decidir estudiar... Història de l'art, això va ser una cosa així d'última hora, perquè jo en realitat volia fer filologia anglesa o traducció i interpretació. Uh-huh. M'agradaven molt els idiomes. I no sé per què a última hora vaig fer aquest canvi de gir, potser perquè aleshores fèiem COU i a COU vam fer aquesta assignatura per primera vegada. I clar, a l'art, a qui no li agrada l'art, no? Quan li expliquen una mica i li posen en context, i a més el meu pare és pintor, no? I quan anàvem de viatge sempre anàvem a veure obres d'art. Jo crec que va ser un petit error, perquè professionalment sortides no en tenia, i ja ho sabia que no en tenia, no? Però no em pensava que fos tan difícil. Però bueno, a vegades dius, mira, vés a saber si ara estaria escrivint o no, potser hagués fet una feina que m'hagués absorbit tant que m'hagués oblidat de tot això, no? Mai se sap. Són molt especials, aquests anys universitaris. Tu com recordes aquesta època? Doncs jo tinc un record agradós de la universitat, perquè era la típica persona, com jo crec que moltíssimes de la meva generació, que estàvem enlluernades per totes aquestes pel·lícules de campus i llibres de campus, la literatura i la ficció en general, no? Jo me l'he cregut sempre molt massa, sí. No? Potser he pecat massa d'emmirallar-me en aquests mons que no, en el fons no són reals, no? I per mi la universitat la tenia com una cosa amb unes ganes d'arribar-hi, com si fos una etapa de la vida molt vital, tal com me l'havien vengut les pel·lícules, no? Més enllà dels estudis, evidentment. I va resultar que no. No. Jo vaig anar a una universitat pública, no pel fet de ser pública, la menys tinc, però vull dir que era una universitat, a més que feia una carrera, que la nota de tall no era gaire alta, i per tant eren moltíssims, tants, que espero que això hagi canviat, que no es podia, per exemple, no et podies especialitzar en el que tu volies, no es podien fer pràctiques perquè eren masses estudiants, no? Eres un número més, els professors no et coneixien, i a mi això em va com desmuntar la idea
meravellosa que jo tenia al cap de la universitat, no? I vaig agafar just que feien la reforma, canviaven els estudis, llavors eren uns anys una mica així que hi vaig passar molt ràpid, molt ràpidament. Recordo que al principi quan vaig entrar tenia intenció d'això, de fer algun doctorat i tal, i després vaig veure que volia sortir ràpidament d'allà, buscar feina, i durant uns anys em vaig plantejar i vaig seguir fent màsters i postgraus, però després vaig veure que era un negoci amb el que s'havia esdevingut la universitat una mica, no? D'anar pagant diners i obtenir títols, no? Però que en el fons no es traduïa ni en feines ni en aquesta cosa d'omplir-te de coneixements, no? Era... Em va desenganyar bastant la universitat, sí. I personalment, perquè molta gent diu, ostres, aquests anys, aquesta etapa, a mi em van canviar molt. A mi, per exemple, em van canviar moltíssim. O sigui, jo, és una etapa que recordo amb molta estima. No la recordes així? Recordo gent important que va entrar a la meva vida, a nivell d'amistat, sobretot. Recordo el contacte amb Barcelona, perquè bueno, a Sabadell tendeixes a fer molta vida aquí, perquè és una ciutat que té de tot, no? Però a mi Barcelona m'agradava molt. I vaig trobar companys de seguida de carrera que eren d'allà, llavors vaig començar a anar molt a Barcelona i se'm va obrir un món, no? Sobretot d'això, de sortir, de conèixer gent, d'ampliar horitzons en molts sentits, no? Però la universitat en si, de veritat, va ser més incòmoda que una altra cosa, va ser com un desengany molt xof, no m'esperava això, no? Em pensava que era una etapa que em marcaria moltíssim i me'n vaig voler-ne sortir ràpidament, la veritat és que sí. Va sortir i va sortir ràpid, Marta. Vaig sortir ràpid de la universitat i tenia moltes ganes de treballar, bueno, i anava fent moltes cosetes, no? Aquesta capacitat que tens quan ets jove d'anar invertint molt bé el temps i fer moltes coses més enllà d'estudiar, i me'n recordo que vaig fer pràctiques al MNAC, al Museu Nacional d'Història de Catalunya, Museu Nacional d'Art de Catalunya, i feien visites guiades i anaven variant en funció del públic, no? Si venia una escola, doncs les enfocaves d'una manera, si venia un grup de metges amb una convenció o d'una altra, era molt divertit, la veritat, i feia moltes coses, feia cangurs, classes de repàs, i després vaig començar a fer de lectora editorial amb una agència literària, que potser va ser una mica l'entrada en aquest món de la literatura, professionalment parlant, no? Allà els hi arriben moltes piles de manuscrits, no? Les agències, que són una mica les que fan el contacte entre l'autor, que no el representa ningú, i l'editorial, i l'autor envia allà els manuscrits i si la gent ho considera bo, doncs ho fa arribar als editors, no? Aleshores, hi han piles i piles i piles de manuscrits de gent que intenta escriure, i jo potser per això mai m'havia passat pel cap que escriuria, perquè ho veia una cosa realment difícil, no? Que et publiqués algú, però la veritat és que tampoc tenia cap mena d'obsessió en publicar. Jo continuava escrivint per mi i llegint, que és el que realment m'agradava, no? Però els anys a l'agència van ser molt, molt divertits, la veritat, perquè representàvem també editorials de fora, nord-americanes i de Canadà, d'àlbum il·lustrat per nens, que a mi és un tipus de llibre que encara ara m'apassiona moltíssim. Llavors tu els rebies i havies de buscar editors d'aquí a qui els hi pogués encaixar segons el que feien. I era una feina molt, molt maca de fer, la veritat és que sí. Entre aquell moment i el primer llibre han passat bastants anys. Aquí al mig què ha passat? Aquí al mig va passar que jo vaig ser mare, que vaig buscar una feina que no m'absorbís totes les hores del dia, que al final me la va acabar absorbint tota igualment, però sí que aquests primers anys de tenir un fill, el meu primer fill, buscava després, quan em vaig reincorporar, una feina a mitja jornada i tant me feia. Aquella cosa que et canvien una mica les prioritats, buscava un sou bàsicament, I la veritat és que vaig anar a parar amb una feina, amb una escola universitària, i jo feia de secretària acadèmica i feia de tot. I m'hi vaig passar molts anys, ja diria que vaig estar 10 anys gairebé. Déu-n'hi-do. Sí que es diu ràpid, eh? I al principi això, quan el meu fill era petit, doncs sí que hi feia només mitja jornada, però després recordo que vaig ampliar horari, treballava caps de setmana, i era una feina que a mi no m'agradava, o sigui, estava molt a gust perquè érem un equip de persones i era un equip molt jove i l'estar en contacte amb gent universitària, la veritat és que a mi el contacte amb la gent m'agrada molt i trobo a faltar molt allò, no? Perquè escriure és molt solitari, trobo a faltar allò, però en realitat era una feina que em desgastava molt perquè hi havia sempre, bueno, problemes, no? Amb la gestió sempre hi ha mil problemets i històries que et posen molt nerviós i que al final no depenen de tu. I era una feina que arribava a casa molt, molt cansada de cap, sobretot, no? I va ser quan vaig començar, jo volia realment estudiar alguna cosa que em portés cap al món de l'edició, perquè m'agradava molt, no? Però clar, ja tenia dos fills, després feia aquesta feina, m'ocupava tot el dia i tot el que trobava d'estudis, doncs, eren
bueno, no era possible combinar-ho amb la vida familiar i amb la feina. I anar buscant, ara sí que hi ha moltes més formacions, no?, d'edició, que les pots fer no presencials i això, però en aquell moment no hi havia res. Vaig trobar l'Escola d'Escriptura de Barcelona i allà feien un curs d'escriptura narrativa, que no és el que més m'interessava, però mira, pensava, potser et forçaràs a escriure una mica, no?, i serà la manera de desconnectar també d'aquest món més administratiu, que no m'omplia gens, i així vaig anar a parar de cop en el món de les lletres. No? De quin és, no?, la necessitat d'escriure? Sí, jo crec que sí, perquè sigui, potser jo no col·laborava amb aquesta revista, el 14, quan va sortir, i llavors bueno, llegia i feia ressenyes, vull dir, anava sempre lligada amb el tema de llibres, però no ho exercia. No? Llavors, a l'entrar a l'Escola d'Escriptura, clar, els deures sempre eren exercicis d'escriure, llavors tenies l'obligació cada setmana d'escriure, volguessis o no, no? I a mi allò, en comptes d'una càrrega, em suposava una descàrrega, no? Esperava que arriba a casa, no? I quan ja estava tota la casa en silenci i tothom dormia, jo podia escriure i per mi era aquell moment meravellós de silenci i d'escriure i m'adonava que això cada vegada m'omplia més. I llavors va sorgir una mica així, sí, perquè a l'últim curs el projecte final era fer un recull de contes, de relats, i de fet el primer llibre neix una miqueta d'això, no? Neix d'allà. Explica'ns una mica, parlem una mica d'aquesta primera obra. Què va suposar per tu? Perquè la primera sempre és especial. Molt, molt. Jo li guardo molt de carinyo en aquest llibre. Anatomia de les distàncies curtes. Clar, a l'escola el que ens havien demanat eren exercicis, que evidentment no eren aquests contes acabats que hi ha en el recull, no? Però sí que, bueno, entre fer aquest curs i publicar el llibre, la vida em va donar a nivell personal un tomb important, no? Un tomb desagradable perquè vaig perdre la meva parella. Llavors estava en un moment, jo seguia treballant, en què les prioritats em van canviar molt. I això que no se m'havia passat mai pel cap de dir, mira, publica, vaig pensar, tinc un grapat de contes que s'han de treballar i tot, però podries intentar, no? I la veritat és que va ser un intent que jo crec que sempre ha anat acompanyat de moltíssima sort, perquè com que havia treballat a l'agència sabia què volia dir intentar publicar un llibre i sabia que era trucar moltíssimes portes i molt complicat. Així que vaig pensar, busca una editorial a qui enviar-li, que sigui una editorial jove, que just comença, que publiquin contes, que publiquin en català, òbviament, i vaig escriure a un editor. No li vaig enviar els contes, no el coneixia, però li vaig enviar un correu electrònic i li vaig dir, mira, jo escric, tinc uns contes, no sé si te'ls voldries mirar, i després em va contestar un correu molt maco, però molt tòpic, no?, i típic d'aquests de som una editorial molt petita. Gairebé em deia que no, però per educació pobra jo crec que em va dir, enviem en un parell, i li vaig enviar un parell de contes, i era l'editor d'Edicions Periscopi, l'Aniol Rafel, i no de seguida, però sí que al cap de molts pocs dies no em va dir que sí, ni molt menys, però em va dir, m'han agradat molt i veig que hi ha alguna fusta aquí, no?, que hi ha fusta d'escriptora, m'agradaria veure'n més. I llavors jo, per mi, allò ja era el triomf absolut, no? Quan un editor m'hagués dit que li agradava com escrivia, perquè jo tenia aquesta sensació de que feia molts anys que escrivia, m'ho deia la meva parella, m'ho deia algú que li deixava llegir, que escrivia bé, però no, que t'ho digui un professional canvia, no? Dius, bueno, aquí potser puc fer alguna cosa. I llavors va ser així, m'hi vaig enviar més, els vaig treballar molt, i al cap de molt temps, llavors sí, es va prendre els seus mesos per llegir-s'ho bé, jo no deia res, calladeta. Esperant. Esperant, i sí que em va dir, m'han agradat molt, si em fas més, perquè hem de fer un recull més gran i acabem de treballar aquests, et publico. Llavors va ser com, ostres, hi havia aquella barreja i aquell atreviment de la primera vegada que no saps què passarà ni com és aquest món, no? En el fons. Jo havia estat a l'altra banda, en el món de l'agència, però el coneixia molt per sobre, no? Com a autora no havia estat mai. Per tant, anava amb un atreviment de, oh, que bé, no? Un editor m'ha dit això, sense pensar que després això ho agafarà un públic, t'ho valoraran, hi haurà unes crítiques, no? I que això costa a vegades, no? I van així, va anar superbé, ja et dic, la sort jo crec que m'ha acompanyat sempre i em continua acompanyant, i el dia que s'acabi acabaré d'escriure, no? Perquè fins ara ha sigut tot molt bonic i molt, molt rodó, la veritat. Com va ser la rebuda d'Anatomia de les distàncies curtes? Que doncs molt bona. Recordes aquell primer input, sí, de dir, ostres? Sí, recordo, ho recordo i et dic que els guardo amb molt d'amor aquests contes perquè va ser molt bonic, tant de premsa com de seguida van sortir molts lectors, no? I mira que el gènere del conte a casa nostra a vegades costa, no? Perquè no és un gènere gaire conegut, no? Sempre es té com el germà petit de la novel·la quan no ho és, no? I ho recordo molt, molt bonic perquè inclús recordo l'editor que m'explicava, i a vegades ell ho deia quan m'acompanyava a les presentacions,
que quan va dir que em publicaria, els seus companys d'ofici li deien estàs boig, no? Perquè una dona que no la coneix ningú, no? Que no surt als mitjans, que escriu en català i que escriu contes, tu menjaràs amb patates, no? Una mica el missatge era, i ella estava molt contenta de dir, doncs mira, ha funcionat, no? Els contes estan agradant. Jo crec que són històries molt quotidianes, les d'anatomia de les distàncies curtes, un món on tothom s'hi pot sentir molt identificat, i crec que una mica va ser el secret de que arribés a la gent, no? I mira, d'aquí va sortir tota la resta, no? I arriba a aprendre a parlar amb les plantes. Sí, jo quan vaig acabar d'escriure els contes no pensava seguir escrivint, o sigui... No, ja no t'ho plantejaves de continuar. No, la veritat és que no, però va ser tot molt, molt ràpid perquè van sortir els contes, van anar bé, i aleshores una editora, la Sílvia Querini, que ara ja està jubilada, ella era l'editora de Lumen, que és un segell de Penguin Random House en castellà. No, no sé com li van arribar els contes i li van agradar molt. I va dir que els volia fer en castellà. No? Però clar, ja està dintre, a diferència de Periscopi, que és una editorial independent i per tant depèn del criteri de l'editor i prou, i allò tira endavant o no, ella està dins d'un gran grup i té molta gent per sobre i depèn d'uns pressupostos, etcètera, etcètera. No? I llavors, ella me'n recordo que em va dir, clar, jo sí li vaig al meu jefe i li dic, mira, aquesta noia que no la coneix ningú, que escriu en català, que fa contes, ha escrit uns contes que podríem publicar en castellà, em dirà que no, no? Però si li parlo de que aquesta noia té un projecte de novel·la, bueno, aquesta noia, aquesta dona, té un projecte de novel·la, potser m'escoltaran més, no? Perquè la novel·la, malauradament, sempre ven molt més que els contes, no? Sí. I jo li vaig dir no, que no m'interessava perquè no tenia cap història al cap, i més pensava, jo, no? Allò que no t'ho acabes de creure, aquest és escriure una novel·la, jo no he escrit una novel·la mai. No és el mateix, no? Clar, els contes jo els havia anat escrivint amb tota la calma, no? Perquè no hi havia ningú darrere que els esperés, i per això parlava d'aquell atreviment. Però me'n recordo quan vaig anar a casa i vaig arribar i vaig pensar, aviam, tu acabes de dir la Sílvia Querini, no? Que era algú que jo tenia molt amunt perquè la coneixia com a editora i que és una gran persona, una gran entesa de literatura. T'estan oferint escriure una novel·la, tu que has escrit tota la vida, no pots dir que no, no? Per sort em sembla que vaig tenir aquesta il·luminació i a la nit mateix la vaig escriure i li vaig dir, mira, no sé què escriuré, però m'hi poso, no? T'ho compro. I així va començar a aprendre a parlar amb les plantes. Que va guanyar un premi. Va guanyar el Premi Òmnium, sí. Millor novel·la, el 2019. Exacte. Com vas rebre un mereixement així d'una entitat molt important del país? Doncs amb molta il·lusió també, perquè jo no m'he presentat mai a cap premi literari. Bueno, petit a l'escola sí que me n'hi havia presentat algun, però així com professionalment ara que escric no m'hi he presentat mai, i és una cosa que sempre em fa molta cosa fer-ho, perquè no sé per què no... Hi ha aquest tema de la competitivitat amb els premis que a mi no m'acaba d'agradar, no? Hi ha un jurat, i jo he fet de jurat una vegada en un premi, ara fa poc, i si puc no ho faré més, no? Perquè trobo que és molt entre injust i és tan personal, no? Clar. Jo sempre penso que tot allò creatiu té un punt absolutament íntim, no? Un llibre et toca per moltes raons, no? I llavors a mi em va costar molt fer de jurat. I no em presento els premis, primer perquè jo crec que va acompanyat d'aquella nena tímida que et parlava al principi, tot això de, no? Com menys soroll faci, a mi millor, no? Però clar, aquest te'l donen. Jo no m'hi vaig presentar a l'Òmnium, és un premi on un jurat fa un recull de les novel·les escrites aquell any, no? I acaben amb tres finalistes, i d'aquelles tres finalistes aquell jurat se'n queda amb una, no? Per tant, jo ja no hi entrava, van ser ells que m'hi van portar, i va ser molt bonic, no? Perquè hi ha un reconeixement i és una cosa que ja està escrita a més, no? I per tant ja està publicada i és un reconeixement a aquesta obra ja feta. I va ser, la veritat és que va ser molt bo, jo crec que va ser com un impuls, no? Perquè com que llegim poc en aquest país, a més confiem molt en els autors que guanyen premis, no? Sí. A l'hora de comprar un llibre, si ets més lector, ja estàs més al dia de les coses que hi ha, o de coses que has de llegir sí o sí, però si llegeixes poc i tendeixes a comprar el llibre per Sant Jordi, que és el que acostuma a passar aquí, doncs que et ve al cap els noms que et sonen més, no? I un premi sempre ajuda això, a donar molta visibilitat, sobretot, no? Mm. I per tant, va ser un impuls també, aquell Sant Jordi va ser una bogeria, no? I està bé, va ser bonic, no? Tornem enrere, tornem a aquell m'hi poso. Com et vas inspirar? Com va ser aquell procés de crear la primera novel·la? Doncs... primer va ser una mica de trobar-me el full en blanc, i això m'ha continuat passant amb tots els llibres, de no saber gaire què escriuré o sobre què escriuré. L'argument a mi no és una cosa que m'interessi especialment, però m'interessa molt
un estat d'ànim potser d'aquell moment meu o un personatge, no? Que allò recaigui tot sobre un personatge. Llavors al començar a escriure, a aprendre a parlar amb les plantes, em vaig adonar davant d'aquell full en blanc que tot el que em sortia a mi era parlar de la pèrdua, no? Perquè jo feia un any i escaig que havia perdut la meva parella, llavors tenia claríssim que no volia parlar de mi, era una cosa que tenia molt clara i encara ara, que no volia parlar d'aquella història, i perquè hi havia moltes persones implicades, no, al voltant, que bueno, jo encara penso que escriure realment, per saber-ne molt, et falta aquesta valentia de poder-ho fer sense la por de què pensaran aquesta gent que tens al voltant i que tant t'importen, no? Jo penso que seré escriptora el dia que aconsegueixi trencar aquesta barrera, no? I en aquell moment no ho vaig fer, no vaig poder, no? Llavors, la meva estratègia va ser transformar la història. Simplement agafa't en aquest estat d'ànim que tu tens ara, no? I tira, i escriu el que et surti. I va ser molt una escriptura, això, de, que sortia molt de dins, però tenia molt clar que no volia fer un llibre lacrimogen, no? I jo havia llegit l'últim any moltes coses sobre la pèrdua, molta ficció, no? Em refereixo, i m'adonava que molts dels llibres parlaven o tractaven d'aquesta persona que es quedava sense la persona, diguéssim, com una nina trencada plorant al sofà, no? I volia fugir molt d'això perquè primer que jo no m'ho podia permetre, tenia dos nens petits i m'havia de llevar cada dia i anar a treballar i seguir endavant, i evidentment que tenia una tristesa infinita, no? Però no la podia reflexar així, no? Llavors vaig agafar de seguida una protagonista que em va anar portant molt de la mà, no? Una persona que s'amagués molt darrere la feina, que potser això sí que jo ho feia, no? De tirar molt endavant, però li vaig posar una professió que no tingués res a veure amb la meva, la vaig fer neonatòloga. Ara digues, seguim, Marta, perquè hem de marxar a la publicitat, molt interessant, és que ens ha agafat, això és l'Aïda de Lucía, que diuen, ens agafa el més interessant a la publicitat. Fem una pausa i tornem de seguida i continuem parlant amb la Marta Orriols. Estem d'aquí de tornada a l'Íntim, avui parlant amb l'escriptora Marta Orriols sabadellenca, que sempre ens agrada tenir gent de Sabadell en aquest programa. Marta, ens ha agafat la publicitat, ho dèiem, en el millor moment. Ens estaves explicant aquesta això, meravellosa protagonista de... La Paula. La Paula. Sí, a la Paula, doncs això, la vaig fer una dona que estigués molt, molt bolcada amb la seva feina, perquè quan li passés el que li anava a passar, no? Es veiés forçada a sortir d'allà darrere, d'aquell escut, i afrontar una mica la situació, no? Aleshores, jo vaig voler-li... Clar, l'anava fent tan diferent a mi, tant com podia, no? I a més li vaig posar com una subtrama, perquè no fos simplement una història de dol i de pèrdua, en què ella, bueno, la seva parella, abans de morir, li comunicava que estava amb una altra persona i, per tant, aquelles vides se separaven, no? Però just després ell mor i, per tant, ella ha de fer front a aquest doble dol, diguéssim, no? La pèrdua de l'amor i l'amor, pròpiament, no? I, bueno, va sortir aquesta història que jo, mentre l'escrivia, patia molt perquè m'adonava que, per molt que jo contingués molt aquest estat d'ànim i vigilés molt amb que no fos excessivament això, una història trista, perquè a vegades has d'anar molt en compte amb aquests temes perquè el text fàcilment et pot caure de les mans per passar-te, no? Llavors, per tractar aquest excés vaig ser una protagonista molt continguda, em semblava, no? I llavors patia molt per això, perquè pensava que al lector no li interessaria aquesta història, no? Era una noia jove, a més, tenia, acabava de fer 40 anys la protagonista, i pensava que aquesta edat, no? Bueno, potser tens ganes de llegir altres coses, no? No una història de dol. I em va sorprendre moltíssim, moltíssim que el llibre tingués tant èxit, molt, molt. I m'ho he pensat moltes vegades com és que aquest llibre s'ha venut tant, ha tingut tantes traduccions, no? Per tant, no és una història que simplement hagi agradat aquí, no? I he arribat a la conclusió que és que al final vaig posar una sèrie de pensaments i reflexions en el llibre que són molt profuns, no? I que costen molt d'explicar i que tots tenim, perquè malauradament a tots perdem persones que estimem moltíssim, no? I a tots ens falta això, i a tots ens falta parlar de la mort, no? És un llibre prepandèmic i penso que les coses potser han canviat públicament una mica en aquest sentit, no? Mm-hmm. Penso que des d'aquests últims anys potser parlem més sobre com de vulnerables podem arribar a ser les persones i com de perduts ens trobem davant la mort, no? Davant la mort així, a més, sobtada, no? Però quan el vaig escriure em vaig adonar que bueno, i encara ara passa, però que donem bastant l'espatlla, no? Al dolor, no sabem parlar-lo molt.
Penso que sí que ens expliquen molt i ens ajuden molt a saber com públicament projectar-nos cap a l'èxit, cap a les coses bones, com ens hem d'enamorar, com hem de triomfar la feina, no? Però ningú t'explica com desenamorar-te, com fer front a una persona que ja no hi és, no? Com omplir aquell buit, no? I llavors es tira molt d'aquestes frases fetes, de refer la vida, de, no? Sí. I que en el fons no volen dir res, i de fet, quan estàs amb algú que ha perdut algú altre, te n'adones com de despullats estem en aquest sentit, perquè no sabem gaire bé què dir, i tirem d'aquestes frases, però poca cosa més sabem fer, no? És una cosa que no es toca mai. I per tant he arribat a la conclusió que és un llibre que va agradar i va tocar la gent per això, no? I que encara passa, que és un llibre que en altres idiomes es continua, van sortint traduccions, vull dir, i és en català, per exemple, em sembla que porta 13 edicions, vull dir que és un llibre que es va venent, perquè és un tema que és molt universal i que passa sempre, no? I que a més parla d'això, de malgrat com d'universal és la mort, ella, la protagonista, sempre defensa com de personal i íntim és cada mort, no? I per tant jo crec que això, amb un lector que ha perdut algú, o que no l'ha perdut però que algun dia s'hi haurà d'afrontar, és important, no? També saber poder preservar aquesta cosa tan teva, que quan perds algú molesta molt haver de mostrar els sentiments i haver de dir com estàs i haver de, no?, explicar sempre, no? I bueno, aquesta combinació d'allò universal i allò íntim jo crec que és una mica l'èxit de la novel·la, però jo l'escrivia amb por i fins i tot la vaig entregar i li vaig dir a l'editor, no funcionarà, no? I va ser ell que em va dir, al final és molt lluminós i funcionarà. I jo me recordo d'aquest adjectiu de lluminós i vaig pensar, és la seva editorial, no la publicaria si ell no ho veiés clar, endavant. Però el vaig entregar com, ai, no vull saber res més d'aquest llibre. Sí, sí. Moltes d'aquestes qüestions que ara deies, Marta, giren entorn a les relacions personals, que jo crec que és també una de les coses al voltant del qual giren les teves sí, obres. Li dones molta importància. Sí, sí, de fet, ja amb Anatomia de les distàncies curtes, jo crec que tot aquest univers que vas escrivint al final, jo penso que cada autor o autora quan escriu acaba conformant un univers, que és l'univers on omple de temes que li interessen, no? I el meu és molt bàsic, no? És molt bàsic perquè només hi ha aquestes relacions humanes, no? A mi les persones com a tema, diguéssim, m'entusiasmen, no? I penso que com a literatura pots, bueno, és un pou, som un pou d'històries, no? Qualsevol persona, vingui d'on vingui, sigui qui sigui, faci el que faci, penso que sempre hi ha una història allà darrere important per explicar, no? Per intimar, i per poc especial que sembli, ja com a persones ho som, no? I penso que té a veure amb això, amb aquesta relació nostra amb el món i com ens relacionem a vegades amb nosaltres mateixos, no? La quantitat de persones que podem arribar a contenir en un mateix, no? Qui som quan ens veiem i estem sols davant del mirall, no? I, i qui som quan estem amb els altres o quan estem a la feina, no? I tot això penso que dona quantitat d'històries i que són reflexions molt, molt importants, no? I a partir d'aquí hi ha mil temes d'on estirar que a mi m'interessen, no? Sobretot temes com les relacions, com l'amor, com, bueno, l'amistat, la família, no? Són temes que al final a cada un dels llibres han anat sortint i que tenen un pes important i que defineixen molt els protagonistes, no? Dolça introducció al caos va ser la següent i de nou molt bona acollida. Va tenir bona acollida, el que passa que Dolça introducció al caos, pobra, va sortir amb la pandèmia. En plena pandèmia. Sí, llavors va ser complicat. Era ja quan estàvem, no cap a l'última part, però encara hi havia restriccions i per tant no vam poder fer gens de promoció, alguna entrevista de ràdio, però res, no vaig poder anar a llibreries, que per mi és una cosa molt important perquè realment veus amb aquest contacte amb els lectors, no? Si allò arriba, si ho han entès tal com tu ho tenies dins del cap, no? Però sí, però jo, Dolça introducció al caos, potser és la que ha passat més desapercebuda de totes fins ara, però és una novel·la que m'agrada molt. Venia de Les plantes, que era un llibre que m'havia absorbit moltíssim, que em va passar una cosa amb el tema de Les plantes, que a nivell de promoció, clar, em vaig haver de parlar tant, no? I encara ara en parlo, que quan tornava a casa em sentia una mica malament perquè em semblava que acabava banalitzant una història que per mi havia sigut molt important, tot i que no era la meva història, jo era molt clar perquè havia començat a escriure aquesta història, no? Llavors sempre em portava aquesta cosa de... Has convertit en un llibre d'èxit, no? Un problema teu o un pes teu molt important, no? I llavors em volia allunyar molt i llavors em preguntaven molt sempre públicament per aquest tema, no? I encara no ho tenia gens superat ni molt menys, no? I era una cosa que em costava, no?
I vaig pensar, faré un llibre i l'escriuré en tercera persona, no tindrà res a veure amb mi, no? I m'allunyaré molt de tot això. I és una història que m'agrada perquè em vaig sentir molt còmode això, fent com de narrador omniscient, no? Hi ha dos protagonistes, el Dani i la Marta, una parella molt més jove que jo, no? I era molt divertit, no? Perquè era com posar-los sobre un escenari, cada un tenia una opinió de la vida i del que els hi passava, una manera d'afrontar el seu conflicte, i jo estava en una posició comodíssima, que era allò de poder entendre'ls a tots dos, però no haver-me de posicionar, de mirar, i això. Exacte. Era molt bo, no? Però sí, era un llibre que també em va semblar molt necessari de fer, no? Jo els llibres sempre els he escrit quan he tingut la necessitat d'escriure'ls, no? No perquè, perquè hagués d'escriure alguna cosa, no? I què volies transmetre exactament amb aquesta novel·la? Doncs m'adonava... era un llibre sobre... Jo el tenia plantejat com un llibre sobre les decisions que prenem amb la vida, com ens acaben afectant i convertint en la persona que som, però allò que deixem de fer perquè hem pres aquesta decisió, com continua dins nostre, no? Al llarg de la vida. Pensava que era un tema molt, molt interessant i que sempre m'obsessiona molt a mi, no? Tot allò, o sigui, a vegades has trobat una feina, però si aquell dia haguessis perdut el tren i no haguessis arribat a temps a l'entrevista, potser estaries fent una altra cosa, no? Com aquestes petites coses ens acaben alterant el futur o el present o el que sigui, no? El que passa que la decisió que havien de prendre aquesta parella era si tenien un fill o no, no? En un moment en què les seves vides professionals estaven molt amunt, no? I la Marta, la protagonista, és una noia de 30 anys amb les coses molt clares, que crec que és una dona que representa molt bé la dona actual, no? En què el tema de fills el té allà, però és una cosa que ara no li interessa ni molt menys, perquè el seu interès principal és projectar-se professionalment, ella és fotògraf. I llavors hi ha el Dani, que és guionista i que mai s'havia plantejat la paternitat, perquè tots dos representen aquesta societat tan actual amb aquestes crisis de tot, no? De vivenda, de contractes fixes, de feines que van saltant d'un dia a l'altre, i per tant no ho tenien allà, però ella es queda embarassada sense voler i a partir d'aquí comença la novel·la, no? I vas veient els dos camins, no? I no explicarem com acaba per si algú no l'ha llegit. Exacte. No? Però sí que m'interessava molt parlar d'això, de les decisions, però focalitzar-ho molt en ella, perquè jo estava en plena promoció de la novel·la de les plantes, no? I m'adonava com la maternitat, tot i que els meus fills ja són grans, però igual, mare ho ets tota la vida, no? Com la maternitat em frenava moltes coses, no? M'oferien residències d'escriptura, per exemple, a llocs meravellosos del món, no? I no, he hagut de dir que no moltes vegades, no? M'oferien això, o em tocava viatjar i cada viatge que havia de fer per feina a nivell de logístic familiar era, uah, no? com la majoria de persones, i de dones, i d'homes també, però sobretot dones, però m'adonava com realment pensava si tu haguessis estat, si haguessis tingut aquest èxit amb 30 anys, haguessis tingut fills, si haguessis entrat a la maternitat de la mateixa manera que hi vaig entrar jo, no? I era una reflexió de com ha canviat tot això també, no? Perquè penso que aquests darrers 15 anys, sobretot, aquesta última dècada, amb la dona totalment incorporada en el món laboral, no? Que això és una cosa molt dels 90, no? Aquest sí. Paper de la superdona, no? Que havíem de poder-ho fer-ho tot, jo me'l vaig creure, no? Em vaig creure que podia treballar, no? Totes les hores a més, com més, no? Que no. I fer una baixa de maternitat ben curta per incorporar-me de seguida i poder fer les dues coses, no? I a sobre somriure i estar bé i no mostrar-te cansada, no? Crec que és molt del nostre temps i que aquesta generació que hi ha darrere, o dues generacions potser després, ja no s'ho plantegen així, no? I opten per la via de la professió, sobretot, no? I el tema de maternitat, inclús tenen possibilitats, no? Hi ha aquesta possibilitat de congelar els òvuls, i com ha canviat molt tot això, no? I per tant era un llibre que volia recollir tot aquest context de canvi, no? I de com això influïa en temes com aquests, no? Com la maternitat. Mm. I... Clar, si els anteriors han estat un èxit, no sé què dir de la possibilitat de dir-ne a casa. L'últim llibre de la Marta Borriols, una història molt especial, aquesta, d'una corresponsal que marxa i torna a casa. Explica'ns una mica com va néixer aquesta història. Doncs va néixer també amb la pandèmia, va néixer, perquè jo me recordo que estava a casa, havia publicat El caos i no podíem fer res amb el llibre. A més, era una sensació estranya perquè m'anaven sortint...
tocava, o sigui, les plantes es va traduir en molts idiomes, el caos també, però just estan sortint ara, però les traduccions de les plantes anaven sortint en aquella època, no? I jo tenia viatges programats i m'anaven saltant les alarmes al mòbil, no? Tancats a casa, no? Vol a París, vol a Florència, i anava cancel·lant tot, i era com una sensació de, per favor, quin desastre, no? O sigui, la meva vida professional es va com aturar molt, no? I sí que podia escriure, sempre pots escriure, però a mi tot allò que estava passant fora, el tema de la pandèmia, em va, al contrari, em va provocar el contrari, no? Pensar en ficció m'era totalment impossible. Crec que el que teníem fora era tan espectacular a nivell d'estrany, diguéssim, que ara, bueno, podia llegir com a molt, inclús em costava llegir, ficció, llegia assajos, coses que no tenien res a veure amb la ficció, no? Que la realitat era digna d'una novel·la de ficció. Era digna de novel·la, sí, però era un tema que més que a mi m'espantava, no? I no tenia gens de ganes de parlar-ne. I aleshores, jo crec que és molt típic de les persones que escrivim, no vols deixar mai d'escriure, hi ha com un exercici, no? Com t'ho poses una mica com a pràctica, sempre vols escriure. I no sabia què escriure, no? No, tampoc hi havia cap editor esperant res, però jo volia escriure, no? I me'n recordo que un dia, mirant per les notícies, em vaig fixar en una periodista que a mi feia temps que la seguia de prop perquè m'agradava molt, i pensava, com és que les notícies... Ella era la corresponsal d'Orient Mitjà, no? La Txell Feixa, sí. I pensava, com és que el que t'arriba sempre d'Orient Mitjà ho retens, no? I són notícies que t'acaben impactant i més enllà d'impactar-te et fan reflexionar, i altres conflictes del món et passen més desapercebuts, no? I vaig començar a fixar en el que feia ella, que era buscar històries més enllà del que passava al front, no? I de cop i volta va ser com una mena d'espurna de dir, ja està, no tinc ni idea de què anirà la novel·la, però vull que ella sigui una corresponsal, no? Aleshores, amb un atac de bogeria, vaig escriure a la Txell per Twitter, no ens coneixíem de res, li vaig enviar un DM i va ser molt bonic, no? Perquè jo em vaig presentar en plan, perdona, perquè no ens coneixem de res, jo escric llibres, no sé de què anirà la història, això que t'acabo de dir, no? Però voldria que la protagonista fos corresponsal, i li vaig dir si li podia fer quatre preguntes sobre la professió, sobre com era treballar en aquell entorn, i va ser molt bonic perquè ella de seguida em va contestar des de Hamra, des del seu pis de Beirut, i em va enviar una foto dels seus llibres, que eren els meus llibres, no? Però del seu pis de Hamra, i ella sí que em coneixia, era lectora meva, i bueno, li va encantar la proposta, i el primer que em va dir és vine cap aquí i veus com treballem, però després ja van tancar les fronteres, no ens vam poder moure de casa, i va ser quan vaig pensar, bé, doncs el que farem és posar tot el pes en el retorn, no? Fes que sigui la història d'algú que torna després d'haver estat molts anys fora, no? Que també era un tema que pensava que podia ser molt bonic, no? I que podia arribar molta gent, perquè encara que no hagis viscut fora, jo penso que moltes vegades sortim de diferents etapes de la vida i és com tornar d'algun lloc, no? És com tornar a començar, el teu entorn ha canviat molt, no? I ho vaig fer anar per aquí, no? I llavors, com que jo em moc molt còmode amb aquest terreny que deies tu abans, de les relacions humanes, la família, no? Vaig pensar que per aquí podia moure'm còmodament una altra vegada amb aquest terreny de les emocions i dels sentiments, no? I per això el pes recau a quan ella torna i ha sortit la novel·la que ha sortit, no? Llibre de ficció en català més venut ha estat. Clar, no sé com reps. Abans parlaves dels reconeixements, que tampoc t'agrada, però... No. Aquests reconeixements més de que el lector compra i, evidentment, llegeix... Això és molt... És diferent? És diferent, sí, sí, sí. A veure, jo les llistes dels més venuts són coses que no miro, perquè tampoc és una cosa... No? Són quatre llibreries que tenen el barem aquest, i evidentment que et fa il·lusió que sigui un llibre que es ven molt, no? I també per l'editorial i perquè forma part d'un segell i vols que continuïn amb la noblesa que té aquest segell, no? I que sigui un llibre que es ven. Evidentment que fa il·lusió, eh? Mentiria si et digués que no m'agrada que el llibre es vengui. Però a mi el que m'agrada realment és petits missatges que rebo, no? De gent que no conec de res, que te'ls envien. Avui en dia amb les xarxes tens un contacte molt proper, no? Amb els lectors. De gent que el llibre li toca, no? O que t'explica com se senten, i veus que sí, amb aquest llibre m'ha passat potser més que amb els altres, no? De seguida veure que hi ha molta gent que l'està esperant, no? I aquesta sensació de saber que tens un grup de lectors que estan esperant un llibre nou, és una cosa nova que m'ha passat amb aquest llibre i que és veritat que m'agrada molt, no? És molt bonic pensar que hi ha gent, perquè jo com a lectora em passa, no? De dir, ah, fulanito traurà un llibre nou i l'estàs esperant amb candeletes, no? I aquest moment és molt bonic, i per tant que tu puguis provocar això penso que és molt agradable, no?
I sí, bueno, jo l'èxit penso que és més una cosa que perceben més els de fora, no? Que no pas qui el rep, aquest èxit, no? Perquè tu continues fent la teva vida absolutament normal, en el fons són llibres, no? I ja està, però sí que és bonic això, no? Aconseguir escriure una cosa que encara toqui els lectors, no? Que era una mica la meva por de dir, bueno, jo no sé fins quan escriuré, no? A la que no aconsegueixi això, aquest efecte, jo per mi crec que ja no tindrà sentit forçar una història o voler escriure sí o sí, no? Abans explicaves que la Txell Feixas, la corresponsal de TV3, que inspira una miqueta aquesta novel·la, va dir, vine, no va poder ser perquè estaven les fronteres tancades, un cop es van obrir vas acabar anant a Beirut. Sí, vaig anar al Líban i realment va ser molt important, eh? Va ser important pel llibre, no només per posar-hi color, i coses de, evidentment, una cafeteria aquí, un personatge que no hi era, introduir-lo perquè el coneixies allà, també per la mirada de la protagonista, que era una mica la meva, no? Per molt bé que la gent m'ho hagués explicat, perquè com que no vaig poder-hi viatjar d'entrada, ella, aquelles quatre preguntes que jo li volia fer, es van convertir en hores i hores d'àudio, perquè, bueno, ens vam acabar fent molt, molt amigues, així amb la distància, sí. Vam connectar molt bé, i ara realment s'ha convertit en una persona vital, no? Una amistat d'aquelles imprescindibles, no? I el que va passar és que després ella va haver de tornar, que això no estava previst, o sigui, jo de seguida vaig fer una protagonista que tornava i me'n recordo que la Txell em va dir bueno, no seré jo perquè jo en tinc per anys, no? I després per coses que passen a la vida, ella va tornar, va no? Diguem que hi ha l'anècdota que sempre em preguntava, digue'm què li estàs fent que li passi a la Valentina perquè així jo sé una mica per on haig d'anar, no? I llavors ella va tornar, i quan va tornar aquí, que continuava fent de redactora a Internacional, però des d'aquí, jo no sabia com demanar-li. Jo veia que jo havia d'anar allà sí o sí, perquè Beirut, tot i que la història no estigués acabada, cada vegada agafava més pes, no? I descriure un lloc, evidentment, amb la seva ajuda, i amb internet pots fer molt avui en dia, però em semblava que no era apropiat, no? Jo me n'hi hagués anat sí o sí, però vaig pensar, tu pregunta-li, no? Perquè, clar, si puc anar amb ella, no? I a més, millor. Per on es mou la protagonista ben bé sí que és, no és la vida de la Txell ni molt menys, però sí que són els seus dia a dies, no? I els seus entorns i la seva gent, i per tant li vaig preguntar i ella no va tardar ni dos minuts a dir-me quan marxem, no? Perquè sempre que li dius, bueno, per ella Beirut és casa, no? I va ser fantàstic anar-hi, no? I això que et deia del canvi de perspectiva és perquè jo crec que tenia el que ens passa molt, no? D'aquestes regions del món que coneixem només a través del periodisme moltes vegades. Jo no havia estat mai a Orient Mitjà, no? I tot i que m'havien dit, no? Que el Líban, dintre de l'entorn que té, és un país segur, sempre vas... És una certa por, jo ho reconec, no? Ostres, i si em passa alguna cosa, sents de tot, no? De coses que passen, i me'n recordo que inclús quan buscava la documentació a la pàgina web, no me'n recordo quina era, posava, sobretot si viatges al Líban, no vagis a Trípoli, no? Que és la ciutat, l'última ciutat abans de Síria, fa frontera ja. I és una ciutat on hi passen moltíssimes coses. I quan vaig arribar a Beirut, la Txell em va venir a buscar a l'aeroport i em va fer una mica el planning, no, dels dies, i em va dir, si et sembla bé, dimecres podem anar a Trípoli. I vaig pensar, bueno, no li vaig dir res perquè vaig pensar, no et portaria ella mai a un lloc insegur, no? I va ser meravellós, Trípoli. I realment, quan estàs allà, t'oblides de qualsevol sensació d'inseguretat perquè no hi és, no? Perquè la gent, que al capdavall és el que fa els llocs, no? Es lleven cada dia i tenen els mateixos problemes que podem tenir tu i jo, han d'arribar d'hora a la feina, tenen fills, s'enamora, van a comprar, van a sopar, no? I tot això que acaba conformant les persones és el que acaba fent els llocs, no? I quan ets allà és el que vius, no? I realment Beirut, sobretot, no? Tot el context que té, que és duríssim, no? És un país que està enfonsadíssim i està en la derrota econòmica absoluta i la corrupció política... bueno, és complicadíssim, no? Més enllà d'això, la gent té aquest esperit de tirar endavant, no? I de no voler deixar Beirut, tot i que molts hagin de marxar, no? Perquè no hi ha cap mena de futur, però d'aquesta resiliència i de voler seguir, no? Pel seu país, i això t'ho acaben encomanant, no? És una reflexió també entorn al periodisme, juga un paper clau, evidentment, en aquesta novel·la. Com ha estat apropar-te? No sé si ja imagino que t'interessava una mica el periodisme, les històries, parlaves abans de, no, de quan mirava les notícies d'allà... Sí, sí, sí. Sí, sí, a mi el periodisme m'ha agradat moltíssim sempre. De fet, va haver-hi un moment que jo també havia pensat i si estudies periodisme? Ja quan ja havia començat a treballar, perquè m'agradava moltíssim, no? I més la figura del corresponsal. És veritat que després quan la coneixes de prop te n'adones que la tenim molt...
romantitzada, no? Potser la rodegem sempre d'una èpica que al final és una feina dura, no? I que, bueno, que també té moltes coses de precarietat, etcètera, etcètera, no? Però sí que és, inclús així, és una feina que admiro moltíssim, no? I el periodisme internacional sempre m'ha agradat molt, llegeixo llibres de periodisme internacional, revistes, no? I també el llibre volia reflexionar sobre això, no? A part de ser un petit homenatge al periodisme, era també una petita crítica a nosaltres com a consumidors del periodisme, no? De la informació més que del periodisme, no? De quina manera cada vegada estem banalitzant més o fent-ho més trivial, no? Perquè ha canviat tot molt, no? I evidentment som esclaus d'aquests temps d'ara, de la immediatesa, no? I de sobretot d'aquests canals nous de comunicació, com pugui ser Twitter, que podria ser boníssim, no? Com a eina, però tendim a fer les coses pel cantó negatiu sempre, no? I a mi em dona la sensació, potser és una opinió personal, però que cada vegada reduïm més tots els temps, no? Els d'emissió de la ràdio, de la tele, de les columnes, els diaris, i per tant ens quedem amb això que podem veure a través d'un tuit, no? I d'aquests fils que es van fent, però que poques vegades els fan qui els haurien de fer, que són els periodistes, no? Evidentment tots podem donar la nostra opinió, però tu t'acabes creient unes opinions i acabem confonent aquesta opinió amb una informació, no? I fent un periodisme que al final no transcendeix perquè no acaba provocant un criteri ni et fa pensar, no? Jo crec que és un mal molt dels nostres dies el fet d'haver-te de posicionar sempre, no? No està ben vist que siguis aquí distant, que dubtis, que tinguis contradiccions amb els pensaments i amb les teves creences i ideologies, no? T'has de ser d'aquests o d'aquests, no? I això passa molt, no? I amb les notícies passa molt, no? I crec que un gran exemple és ara amb la guerra d'Ucraïna i Putin, no? I aquests dos bàndols com si fossin coses totalment tallades així, no? Els bons i els dolents. I crec que el periodisme, quan transcendeix, t'ajuda a mirar cap a totes bandes i que és gairebé una obligació nostra de buscar més enllà del que es pot dir amb un titular, no? Nosaltres que pràcticament ja sense temps teníem molts més temes a tractar, però no podem marxar sense preguntar-te què ens espera en el futur, no sé si tens alguna història ja en ment o és massa aviat després de la possibilitat de dir-ne a casa. Tinc moltes notes al mòbil i amb una llibreta, però no sé encara què sortirà i si sortirà alguna cosa, eh? No, però no. Tinc ganes d'escriure i això penso que ja és bo, no? Però aquest llibre es va publicar molt poc després de que jo l'entregués i per tant, com que s'ha publicat i des de que s'ha publicat al gener he anat cada dia gairebé fent feina de promoció, continuo parlant del llibre contínuament i tinc la història tan posada a dins i la veu de la Valentina tan endins encara que em costa separar-me'n i posar-me en una història, però evidentment tinc ganes d'escriure i penso que això és una bona senyal, no? Però sense pressa, sense pressa. Totalment, molt bé. Doncs Marta Orriols, ha estat un plaer, enhorabona per moltes gràcies. Tota aquesta trajectòria que, clar, no sé si ho hem mencionat, però 2016-2023, o sigui, no ha estat tot molt ràpid, eh? Sí, sí, la veritat és que sí, he anat molt encadenat, sí. Doncs enhorabona i molta sort en el futur i tant de bo puguem gaudir de moltes més novel·les. Doncs moltíssimes gràcies. I a tots vosaltres, moltes gràcies per acompanyar-nos avui a l'Íntim amb l'escriptora i sabadellenca, que sempre ens agrada, la Marta Orriols. Que passin una molt bona nit.